Autodeterminació és futur. Catalunya és una nació. Els catalans som un poble amb una molt llarga història i amb una molt ferma voluntat de futur. Tenim tot el dret a autodeterminar-nos. Per una entitat cultural, l'exercici del dret a l'autodeterminació és la garantia del futur de la llengua i la cultura catalanes en el context internacional. Per això treballem per patriotisme català i també per patriotisme europeu. Volem assegurar la presència de la llengua i la cultura catalanes en el context europeu. Com a moviment social que treballa activament per l'autodeterminació del nostre país, donem la benvinguda a aquesta campanya de l'ISEC de recollida de signatures. Sí a l'autodeterminació.